Aquesta és una imatge idíl·lica d'un paratge humit amb una gran colònia de flamencs. Parlem de l'Albufera de València este matí. I la gran quantitat d'exemplars, ja es parla de milers i milers, està fent que vagin ampliant la zona de nidificació, ocupant parcel·les que s'allunyen de l'àrea pública i protegida del parc natural. I els llocs que ocupen per a la superpoblació són arrossars que estan pròxims a aquest parc de l'Albufera. Els llauradors alerten de les conseqüències de tindre tantíssims flamencs en les parcel·les privades. Abassajar reclama de fet a l'administració mesures. El que per a tots és un regal per a la vista, colònies de flamencs pastant al llac, per als productors d'arròs de l'Albufera de València és un calvari, la ruïna. Y estamos viendo que está aumentando las poblaciones y no solo se quedan en la Albufera, sino que vienen hacia el cultivo del arroz y en la época de la siembra, pues al campo al que ellos deciden posicionarse y lo destrozan, empiezan a pisotearlo y no dejan que el cultivo salga. La presència de milers i milers d'exemplars de flamencs rosa estos dies és un bé en la cadena tròfica natural, però té les seues conseqüències en els camps de cultiu on van a menjar. No vamos a tener cosechas y vamos a llegar a un extremo de no cultivo. De fet, allà on entren els flamencs, els arrossers ja han optat per no resembrar perquè els costos superen el que acaben collint. Els llauradors estan preocupats per la pròxima campanya. Demanen dos tipus de mesures. Intentar que se reduzca la población de flamencos. Eixe aspecte no es pot controlar en uns mesos, així que la segona reclamació és unas ayudas por la pérdida de la cosecha, cosa que este año no hemos visto y esperemos que el nuevo gobierno, ahora cuando se ponga más las pilas, lo cumpla. Fins al 15 de maig no es plantarà l'arròs. Per això demanen plans que garantisquen que tots ho vegin de color de rosa.